Tema 1. Les primeres religions. El fet religiós comença des dels inicis de la humanitat. A la prehistòria, que és aquella etapa de la història que comença fa 5 milions d'anys a l'aparició del primer ésser humà fins a l'aparició de l'escriptura fa uns 5.000 anys, doncs aquest gran, llarguíssim període de la història de la humanitat ja tenim el fet religiós present. Aquesta primera diapositiva tenim un apartat anomenat Guia d'Història de l'Art, on a Sociweb, a la secció de Guia d'Història de l'Art per a l'ESO, doncs pugueu comprovar tota una sèrie de materials que n'hi ha. Allà dins parlem de la prehistòria. A la prehistòria, al paleolític, ja l'espècie humana enterrava els seus morts. Si enterrava els seus morts era perquè pensava que n'hi havia una vida després de la mort. I al neolític el fet religiós ja és molt present. Enterraven els seus morts amb un aixovar, és a dir, una sèrie d'eines que esperaven que els servirien per l'altra vida. Fins i tot incineraven els seus morts. Feien pintures màgiques per als déus. És a dir, el fet religiós ells ja ho creien, ho tenien molt clar, que n'hi havia alguna cosa més que ells. Entrem a l'edat antiga. Una vegada acabada la prehistòria, fa uns 5.000 anys, a la invenció de l'escriptura, comença una nova època de la història. És l'anomenada edat antiga. L'edat antiga va dels fa 5.000 anys a la caiguda de l'imperi romà al segle V després de Crist. Doncs dins d'aquesta etapa de l'edat antiga tenim moltes civilitzacions on el fet religiós és molt present. La primera, a Mesopotàmia. Mesopotàmia va ser una civilització que es va desenvolupar en la zona de l'actual Iraq. De fet, Mesopotàmia vol dir entre rius, els rius serien l'Eufrates i el Tigris, una zona molt fèrtil, una zona on la seva ubicació permetia que moltes caravanes que viatjaven a l'Orient i a l'Occident doncs feien allà en un punt mig. Tot plegat, bona ubicació, molts bons conreus, va possibilitar que una de les primeres grans civilizacions de la humanitat estigués allà a Mesopotàmia. Bé, doncs els mesopotàmics eren politeistes, creien molts déus i construïen ja elements de cara als seus déus. Un dels més característics eren els zigurats. Els zigurats són una mena de piràmide esglaonada que servia, suposem que servia, per unir el déu en la terra. Aquesta escala podia fer que els éssers humans pugessin, en realitat eren els sacerdots els que s'encarregaven dels zigurats, els sacerdots pugessin a veure el déu i el déu al mateix temps baixessi a veure ells. Una altra gran civilització, Egipte, una altra civilització fluvial al voltant del riu Nil, es va desenvolupar aquesta gran civilització que eren politeistes. Com ja sabeu, politeista vol dir que creuen molts déus, el faraó era adorat com un déu, també van fer unes piràmides per fer aquest últim viatge dels seus faraons al paradís, i també us recomano que a Sociweb, dins de la guia d'història de l'art per a l'ESO, allà teniu tota una sèrie de materials força interessants. Arribem a Grècia. Les polis gregues. Les polis gregues comencen a desenvolupar-se amb força al voltant dels 500 abans de Crist. La història no podem parlar de Grècia, sinó hauríem de parlar de polis gregues, però entenem Grècia com una unitat. Doncs els grecs van desenvolupar tota una sèrie de déus, eren politeistes, creien molts déus, i a més van desenvolupar una mitologia. Mitologia vol dir les històries de mites. Un mite és una història on un déu es relaciona entre ells amb herois, que herois eren fills d'un déu i un ésser humà, i en aquestes relacions, en aquests mites, ells donaven explicació a fets comuns, a fets de la natura. Bé, doncs els grecs van desenvolupar tota una sèrie de déus. Els teniu aquí, en aquest quadre. Els que estan en petit, aquí, que diu Zeus, és el nom grec. Posidó, Hades. Els que estan en negreta és el déu romà,
perquè posteriorment l'altra gran civilització serà Roma. I Roma el que farà serà agafar, els romans van agafar els déus grecs i van canviar el nom, van copiar-los fent-los romans. Els romans, una de les seves característiques era que allà on anàvem conqueríem i el bo que tenia aquella civilització ho agafàvem i ho milloraven. Els grecs, en la seva religió, en la seva mitologia, així ho van fer. Eren politeistes, va haver un moment a l'etapa de l'imperi o l'emperador el van divinitzar. És a dir, que el que acabem d'ara explicar és que el fer religiós comença gairebé des que l'ésser humà comença a tenir unes civilitzacions més complicades, uns sistemes de relacions més complicades, doncs ja comencen a pensar que aquí n'hi ha alguna cosa més. Per finalitzar, us recomano aquesta adreça on hi ha una sèrie d'activitats força interessants sobre l'edat antiga, Grècia i Roma. Gràcies per la vostra atenció i us recordo que dins de la web SociWeb teniu tots aquests materials.